Els temps canvien i les administracions també, ja que si volem ser més útils no tenim una altra opció, ens hem d'adaptar a les noves exigències de la societat. Amb aquesta convicció hem treballat des del primer moment per a fer una casa més moderna, més transparent i, sobretot, més resolutiva. Gestió és reduir el deute de 140 a 94 milions d'euros. Gestió és disminuir les despeses financeres en un 40%. Gestió és pujar les inversions en un 150%, fins a arribar als 37,2 milions d'euros. Gestió és passar de pagar els nostres proveïdors, els que fan que també circulen els diners, de 59 a 15 dies. Inclús, gestió també és comprometre políticament el cobrament de la meva nòmina a que hagin pagat a tots els proveïdors. Gestió és disminuir les factures extrajudicials en un 97%, de 3,7 milions d'euros en 2011 a 0,1 en 2013. Gestió és reduir les modificacions pressupostàries del 30% al 7%, o gestió també és augmentar l'execució del pressupost d'un 81% a un 93%. Gestió és oferir solucions a problemes, respostes a demandes i oportunitats a projectes. I així ho hem fet amb la major aposta inversora d'esta legislatura, el Pla d'Acció 2015. Vos anuncio la proposta que vaig elevar als fòrums que correspongui per a que l'elecció dels diputats provincials siga directa, mitjançant una tercera urna en les eleccions municipals i autonòmiques. Una urna en la que els ciutadans puguen triar a través de llistes obertes al diputat o diputats que representen a cadascun dels partits judicials. És un pas més per apropar els representants públics a la ciutadania, per a que cada castellonenc conegui i triï el seu representant en la comarca, per a que li pugui demanar comptes sense intermediaris, per a treballar més eficientment en cada territori, per a exigir-nos ser millors servidors públics i per a tornar-li el poder a mans del poble sense filtres. És la nostra proposta cap a una democràcia més eficient i uns polítics més útils. Hem de ser capaços de dur a terme una gestió que revertisca en el ciutadà amb major rendibilitat social, que la conformen la qualitat de vida, la qualitat institucional i també la qualitat democràtica. Les democràcies exigeixen escoltar activament al ciutadà i les majories no es legitimen per a no escoltar, ni a les minories es legitima per a chillar per damunt de la voluntat popular. Reducir un 39% la deuda en 2 años y medio, bajar un 73% el pago de intereses, reducir un 35% de 17 a 10 millones los pagos, el gasto corriente, y reducir los contratos, las actuaciones extrajudiciales en un 97%, yo no voy a calificarlo de si es muy bueno o muy malo, hágalo usted. Pero eso lo que nos ha permitido es, de los 18 millones que invertimos en nuestros pueblos el año pasado, pasar a 37. La celebración de este pleno, la existencia del reglamento, que sea televisado en directo, que se conozcan las nóminas, las actividades, todo eso. Incluso el pacto en los presupuestos, que volveremos a ofrecerlo, lo hacemos sin necesidad. 18 PP, 8 PSOE, 1 Compromís. Lo hacemos por devoción. Nos gusta. Nos gustaría llegar a más acuerdos con ustedes. Es difícil llegar a acuerdos con ustedes, pero nos gusta. Gracias.